El festival TNT ha omplert Terrassa de propostes escèniques innovadores. Malgrat la pluja de divendres, el certamen ha estat tot un èxit. Enguany s'ha superat el 90% d'ocupació mitjana als espectacles de sala. El festival, centrat enguany en la relació entre l'home i la màquina, s'ha consolidat com a punt de referència a l'hora de mostrar muntatges trencadors i sorprenents. Bona nit. Aquesta és una de les imatges més destacades de la jornada, però aquest dilluns també ens ha deixat altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest dissabte, la Masia de Torrebonica ha acollit la Festa dels Socialistes de Terrassa. L'agrupació local del PSC ha celebrat l'acte, que ha comptat amb la presència d'unes 400 persones. El Festival TNT ha proposat 72 representacions en 4 dies que han reflexionat al voltant de l'home i la màquina. Malgrat la pluja, el certamen s'ha tancat amb un gran èxit de públic. La 35a Fira del Dibuix tanca més vendes que l'any passat. Una quarantena d'expositors han omplert la plaça Vella presentant les seves creacions. Com és tradició, només s'hi ofereixen obres originals sense emmarcar. Terrassa continua en línia ascendent i suma ja 4 victòries consecutives. L'última, l'aconseguida ahir diumenge a l'Olímpic davant la Gramenet per 4-0, en el millor partit de la temporada dels de Miqui Carrillo. Pedro García continua en ratxa, va marcar 2 gols més i ja en suma 6 en aquestes 8 primeres jornades. Als esports, però, parlarem també d'un nom propi aquest cap de setmana, el de Pol Amat, que dissabte va rebre l'homenatge del Club Egara. Les noves tecnologies aplicades al sector comercial. Aquest ha estat un dels temes principals que s'han tractat avui a la jornada sobre comerç, organitzada per la patronal CECOT. Un acte on s'ha parlat dels canvis en el consum i de com aprofitar les noves oportunitats. Si el consumidor passa a prop de la botiga, podrà rebre un missatge al mòbil que l'avisarà del que li falta al rebost. Podrà esborrar els productes de la llista de la compra a mesura que els posa al carro, geolocalitzar els articles i les promocions o demanar per internet una peça de roba que s'ha esgotat. Aquest és el futur i les noves tecnologies ens hi apropen a passes gegantines. Per això, la 11a Jornada Professional de Comerç de la patronal CECOT se centra en aquest àmbit. Comerç obert totes les finestres és el títol de la sessió de treball. Diuen els experts que el 86% dels consumidors es connecten a internet diàriament a través del portàtil i que el 44% ho fa amb un telèfon mòbil de darrera generació. Les noves tecnologies poden fer visible la botiga, la marca o el producte a tot el món i permeten interaccionar amb milions de clients reals o potencials. Ser presents a les xarxes ha de ser compatible amb el punt de venda habitual, l'establiment comercial tradicional. Els hàbits de consum estan canviant i cal aprofitar les noves oportunitats que s'ofereixen sense menystenir les antigues tècniques de venda. La relació que vamos a tener con nuestros clientes va a ser diferente. ¿Por qué? Porque vamos a poder estar con ellos de una manera más frecuente, más intensa y se supone que más enriquecedora para ellos. O esto lo hacemos para añadir valor a nuestros clientes o difícilmente va a revertir nuestro propio beneficio. A la inauguració de la jornada, Amadeu Aguado, regidor de Comerç, ha fet referència al pla comercial que l'Ajuntament, la CECOT i les associacions de comerciants estan treballant per aconseguir que Terrassa sigui un pol d'atracció per a potencials consumidors que ens visitin. No podem canviar l'entorn econòmic de tot el país, i això ens influeix moltíssim. Però sí que podem fer moltes coses que ajudin a canviar-lo i, sobretot, que enforteixin aquest comerç de ciutat. Les xarxes socials i les noves tecnologies, segons expliquen els experts, poden ajudar els comerciants a ser més competitius i fer aquests canvis no ha de suposar necessàriament una inversió molt costosa. Doncs no deixem encara les iniciatives empresarials. Els expliquem ara que l'Osson Couture ha estrenat nova seu. L'empresa terrassenca d'alta costura s'ha traslladat al Parc Orbital 40. Divendres, una àmplia representació de personalitats del món de la moda i també de la política van participar en la inauguració del nou taller. L'empresa L'Osson Couture s'ha traslladat al Parc Audiovisual de Catalunya. La companyia terrassenca d'alta costura i vestits de festa ha estrenat aquest divendres nou espai amb la presència de personalitats del món de la moda i la política. L'ampli i lluminós taller millora l'espai de treball i s'acosta a les produccions audiovisuals,
una línia de negoci en què l'Osson ja ha triomfat. Nosaltres aquí podem fer un disseny molt creatiu perquè les instal·lacions donen el perfil que l'Osson necessitava i sobretot el poder tenir una sinergia amb empreses que estan molt vinculades, com és el tema de publicitat, cinema, televisió, amb el tema de la moda, amb el tema de la costura, amb la festa, amb coses que són especials, peces úniques que nosaltres podem fer que després es vegin i que la gent coneixi una firma que és tota d'aquí de Terrassa. L'Osson Couture va néixer el 2009 en un taller del carrer Pare Llaurador, on havia estat fins ara. 3 anys després va obrir botiga al carrer Calvet de Barcelona. Ara té 2 punts de venda a Andorra, a Casablanca i a la República Dominicana. L'empresa té un volum de negoci d'uns 600.000 euros l'any i dona feina a 12 persones i 30 llocs de treball indirectes. La prestigiosa firma terrassenca es caracteritza pels seus dissenys innovadors, atrevits i exclusius, pensats per la dona actual amb elevades expectatives. Algunes de les seves creacions les porten reconegudes personalitats i estrelles de cinema en gales i passarel·les de prestigi i ressò mediàtic. I parlem ara del nou acte de graduació a l'Escola de Negocis E17. Es tracta d'alumnes que han superat el grau en Administració i Direcció d'Empreses. Una 60ena d'estudiants completen la primera promoció d'aquests estudis. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit a l'acte que s'ha fet al centre educatiu ubicat al nord de la ciutat. L'UNCET va començar la seva activitat docent l'any 1980 amb l'objectiu de formar persones i equips directius per potenciar les petites i les mitjanes empreses. L'UNCET, com a escola universitària, va néixer el 1996, adscrita a la Universitat Politècnica de Catalunya. Més coses. Aquest dissabte, els socialistes terrassencs han celebrat la seva festa i ho han fet a la masia de Torrebonica, amb prop de 400 persones. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde i primer secretari a Terrassa, Jordi Ballart, i també del primer secretari del PSC, Pere Navarro. Unes 400 persones s'han aplegat aquest dissabte al matí a la masia de Torrebonica amb motiu de la festa dels socialistes de Terrassa. L'agrupació local del PSC ha celebrat un acte que ha comptat amb la presència del primer secretari del partit, Pere Navarro. L'exalcalde de Terrassa ha respost al conseller de Presidència, Francesc Homs, que ha fet una crida a convertir les eleccions europees en un assaig general de la consulta sobiranista a Catalunya. El conseller Homs el que ha de fer és fer la seva feina i és intentar que el govern governi i solucioni els problemes dels catalans i les catalanes. Les eleccions europees han de servir perquè els ciutadans triïn entre dos models a Europa. Un model que avui defensa Convergència i Unió i el Partit Popular, que és el model de les retallades, que és el model de la insolidaritat, que és el model de la fractura social, o un altre model que defensem els socialistes de tota Europa, que és el model de la solidaritat i del creixement econòmic. L'alcalde Jordi Ballart ha defensat una política de proximitat i ha posat com a exemple el fet que traslladi el seu despatx cada setmana a un barri diferent de la ciutat. Tenir el despatx a les places, tenir el despatx a les botigues, tenir els despatxos a les comunitats de veïns i tenir, en definitiva, els despatxos a costat de la gent, i l'oposició no els agrada massa això, i ens diuen que fem populisme, ens diuen que fem campanya electoral permanent, i penso que davant d'això els hem de dir molt clar que no ho fem per això, que nosaltres tenim molt clar els nostres valors i que nosaltres estem a costat de la gent perquè no fem com ells, que només tenen el despatx al carrer Còrsega o al Parlament de Catalunya. El nostre despatx és amb la gent i el nostre despatx és al carrer, i ara més que mai ha de ser així. Ballart ha recordat que la prioritat del PSC és atendre la gent que ho està passant més malament i ha insistit que la pàtria del partit dels socialistes no són les banderes, sinó que són les persones. Canviem ara de tema, i és que continuen les activitats de l'octubre més de la gent gran. Aquest dissabte s'ha celebrat la tradicional Fira de la Gent Gran. La Rambla de Francesc Macià ha acollit una mostra amb els treballs fets per persones de la tercera edat. La Rambla Francesc Macià ha estat escenari aquest dissabte al matí d'una nova edició de la Fira de la Gent Gran, una cita que s'emmarca en la celebració del mes dedicat a aquest col·lectiu. La majoria de casals de gent gran de la ciutat han participat en aquesta fira, que serveix com a aparador de les manualitats que les persones de la tercera edat han fet als diferents casals durant tot l'any. Nosaltres en aquesta fira és l'organització de tots els casals de la gent gran que hi ha aquí a Terrassa, demostrar les manualitats que fan, perquè la gent vegi que la gent gran no està a casa sentada, sinó que està fent un treball dintre dels casals, dintre això unes manualitats que són precioses, ja ho veu vosaltres mateixos. El objetivo es muy sencillo, que las personas mayores tienen verdaderas joyas en sus casas y en los casales y deben de ponerlas a exposición para que las vean todos los ciudadanos.
El objetivo es simplemente eso, que los ciudadanos vean lo que las personas mayores pueden hacer en los casales. Activitats tradicionals com cosir o fer puntes de coixí han compartit espai amb d'altres com la pintura. Enguany s'ha comptat també amb la ballada de sardanes a càrrec de l'Associació de Gent Gran de Sant Pere Nord. Marxem ara fins a Sabadell. I és que aquest cap de setmana la ciutat vallesana ha acollit la Fira de la Cervesa Artesana. Un certamen que ha comptat amb una gran acollida en la seva primera edició. I és que més de 7.000 persones han visitat la mostra. La primera edició de la Fira de la Cervesa Artesana celebrada a Sabadell s'ha tancat aquest cap de setmana amb gran èxit i amb molta satisfacció per part dels organitzadors. Més de 7.000 persones han passat entre divendres i diumenge per l'antic edifici industrial convertit en Fira Sabadell. Una iniciativa que ha nascut amb dos objectius molt clars, un pel públic en general i l'altre pels professionals del món de la cervesa. La Fira té un doble vessant. Però principalment és que la gent descobreixi. És la nostra primera missió, és que la gent descobreixi la cervesa, que vingui i que tasti. Aquest és el primer objectiu. L'altre objectiu és la part professional, no? Que el professional trobi el seu espai per poder-se ensenyar, mostrar i poder fer contactes entre ells. Aprofitant l'acceptació de la cervesa artesana en els darrers anys, la Fira ha servit per reunir 70 expositors, presentar novetats i fer xerrades sobre la cervesa. No només cervesa, sinó que també tenim una miqueta de tot el que hi ha al voltant del món de la cervesa. Tenim des d'equipaments, tenim una micro cerveseria pròpiament dita i un equip d'elaboració. Hi ha expositors que porten matèries primes, hi ha expositors que porten el que són els kits per fer cervesa a casa. Una mica poden veure tot el que és el procés i conèixer, descobrir el que és la diversitat de la cervesa. A banda de la fira, durant la setmana s'han organitzat activitats relacionades amb la cervesa a Sabadell, Viladecavalls i Castellà del Vallès en l'anomenada Setmana de la Cervesa Artesana. I temps ara per obrir el bloc esportiu. Tot un conjunt de notícies que, com sempre, ens acosta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que tenim una miqueta de tot, també, amb waterpolo, amb hoquei masculí i femení. Bones notícies pel masculí, no tantes pel femení. No tant, amb un homenatge del que avui també en parlarem, perquè sí, sí, també va ser força important, però hem de començar parlant del Terrassa, que, escolta, sembla que han agafat ja... Va cap amunt. Sí, ho parlàvem l'altre dia. El proper diumenge toca visitar el Vilafranca, que és un camp complicat, però almenys a casa, que era l'important, es va oferir una molt bona imatge. I és que el Terrassa va signar ahir el seu millor partit. Victòria per 4-0 contra la Gramenet, un marcador que es va quedar curt per les ocasions que va gaudir l'equip de Miqui Carrillo, que fins i tot va errar un penal. És la quarta victòria consecutiva que manté els agarencs en zona de play-off. El Terrassa Futbol Club ha agafat velocitat de creuer. Després dels dubtes que va generar el seu joc durant les primeres jornades, aquest diumenge el conjunt de Miqui Carrillo ha fet el millor partit. Ha golejat 4-0 la Gramenet, suma la quarta victòria consecutiva i es manté en zona de play-off. Els agarencs són quarts amb 17 punts. L'equip de Santa Coloma ha estat el primer a avisar. Una internada de Pedro ha estat a punt d'aprofitar-la Carlitos, però Mario, que reapareixia en aquest partit, ha posat la cama per evitar el 0-1. Batanero, des del banderí de córner, quasi fa un gol olímpic, de no ser per la intervenció de Juanmi. Ha estat el preludi de l'1-0. Fort xut de Gallar des de fora de l'àrea que el porter de la Grama no ha pogut blocar i Pedro García ha agafat el refús per posar davant el seu equip en el minut 26. Poc després, Carlos Montoro ho ha provat de lluny, amb una rematada que ha caronat l'escaire. I un minut abans del descans ha arribat el premi a la superioritat local. Romo assisteix a Pedro García, que fusella Juanmi. Amb aquest sisè gol, el davanter del Terrassa es col·loca segon en el rànquing de màxims realitzadors de la Lliga. Quan només s'havien complert 10 minuts del segon temps, Pedro García ha estat objecte d'un clar penal que l'àrbitre ha assenyalat. Ell mateix ha estat l'encarregat de llançar-lo, però el porter visitant ha endevinat la trajectòria de la pilota. Tot i aquesta errada, el Terrassa ha sentenciat amb una gran acció personal de Gallar, que Montoro ha culminat amb el 3-0. Isaac Maldonado, que feia només 5 minuts que havia entrat al terreny de joc, ha completat la golejada. La primera part penso que ha sigut igualada i que el rival l'ha donat... Bueno, va intentar tenir la pilota, ha intentat generar ocasions i l'equip, doncs, bueno, moments millors, moments pitjors i a més hem tingut encera amb Pedro amb els dos gols que ens han donat molta vida. La segona part penso que han sigut bastant molt, molt superiors. Comptem amb l'equip, amb l'actitud, amb el treball i, bueno, i el que vam parlar l'altre dia són 3 punts més. Diumenge el Terrassa visita el Vilafranca amb l'objectiu de sumar la 5a victòria consecutiva.
Repassem ara la jornada a la divisió d'honor d'hoquei herba. A la categoria masculina, golejada del Club Egara per 6-0 davant el tennis de Santander. L'Atlètic també va sumar el seu segon triomf, tot i que va haver de patir per superar a domicili el Taburiente. El Club Egara és el nou líder de la divisió d'honor masculina d'hoquei. La golejada per 6-0 al tennis en la segona jornada permet als de Patricio Quinan fer-se amb la primera posició pel millor gol average respecte al Club de Campo i l'Atlètic. Tot i la contundència en el marcador, el conjunt càntabre ha estat atrevit en la primera part i Javier Quijano i Santiago Serrano han pogut avançar el seu equip. Aquest últim s'ha trobat, però, amb un excepcional Quico Cortés, que amb la seva aturada ha evitat el primer gol visitant. En una fluixa primera meitat, els ratllats han tret petroli d'una internada de Pol Solano, que Eduard Bosch ha culminat amb l'1-0 en el minut 29. En el segon temps, l'Egara ha estat molt superior i els gols no s'han fet esperar. Als 7 minuts de la represa, Guillem Fustagueres ha aprofitat una acció personal de Per Arc per fer el segon. Dos minuts més tard, Claudi Quera només ha hagut de posar l'estic per fer el 3-0. La connexió Arc-Fustagueres ha suposat el 4-0 en el minut 55. Quera, al contracop, ha fet el cinquè en el 65 i a dos minuts pel final Arbós, de revés, ha fet el definitiu 6-0. La verdad que la primera parte, bueno, ellos nos esperaron bastante bien y cerrados y nosotros no sabíamos cómo resolver el partido. Y bueno, la segunda parte hemos cambiado algunas cosas y la verdad que nos fue mucho mejor. Es meritorio el de 6-0 y bueno, podríamos haber hecho más. La idea es que cada oportunidad que tengamos se concrete. Per la seva banda, l'Atlètic ha fet valer el gol de Marc Sallés als 5 minuts per derrotar el Taburiente per 0-1. Amb dos gols en dos partits, els de Can Sales també porten 4 punts. La sorpresa de la jornada ha estat l'empat a 4 del Polo al camp del Complutense. I a la categoria femenina, derrota injusta pel Club Egara, que va perdre davant el Club de Campo per 1-2. Tampoc van guanyar l'Atlètic, que va caure 1-3 amb el Polo, ni el Club Deportiu Terrassa, que va sortir derrotat del camp del San Pablo Valdeluz per 3-0. L'equip femení del Club Egara no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva, tot i que ha fet mèrits per aconseguir-la. El conjunt que dirigeix Adrián Locke ha perdut per 1-2 contra el Club de Campo en la segona jornada de Lliga, una derrota injusta per la imatge oferta al llarg de tot el partit. I és que les ratllades han dominat el primer temps i han disposat d'ocasions per marcar. Carola Salvatella ha vist com Maria Ángeles Ruiz s'ha avançat quan es disposava a rematar. I minuts més tard era Maria Tost qui no ha pogut connectar bé una bona centrada de Georgina Prat. La millor ocasió per l'Egara ha estat, sens dubte, una acció personal de Carola Salvatella a l'inici del segon temps. S'ha desfet de dues defensores, però la davantera terrassenca s'ha trobat amb una gran intervenció de la portera del Club de Campo. Les madrilenyes s'han avançat en la primera rematada entre els tres pals. Gran jugada personal de Bea Pérez, que Bàrbara Malda aprofita per fer el 0-1 en el minut 47. 6 minuts més tard ha arribat el segon gol de les visitants, en un penal córner ben executat per Maria López. A 10 minuts per al final i en jugada assajada de penal, Laura Acosta ha retallat distàncies. L'Egara s'ha volcat a l'atac i ha tancat el Club de Campo en la seva àrea, però el marcador ja no s'ha mogut. Creo que jugamos bastante bien, sobre todo la primera parte, tuvimos mucha estabilidad defensiva, defendimos bien y creamos ocasiones de gol también a lo largo del partido. Tuvimos más ocasiones, pero nos faltó convertir estas ocasiones en goles. Yo pienso que bajamos un poco la tensión defensiva durante unos minutos y, como dices, el Club de Campo sacó provecho de esos minutos para meter sus dos goles. Las chicas han trabajado bien, seguiremos creciendo y seguiremos mejorando, que es lo que tenemos que hacer. L'Egara es vuitè amb dos punts, els mateixos que té l'Atlètic, que ha perdut 1-3 amb el Polo. El Club Deportiu Terrassa, penúltim, ha caigut per 3-0 amb el San Pablo Valdeluz. No deixem l'esport de les TIC. Un dels millors jugadors de tots els temps, Pol Amat, va rebre dissabte un sentit homenatge del Club Egara. L'entitat del Pla del Bonaire va voler agrair-li els anys de dedicació al club a tot un autèntic col·leccionista de títols tant individuals com col·lectius.
L'hoquei terrassenc estarà lligat a la figura de Palamat els últims anys del segle XX i durant la primera dècada del XXI. El davanter del Club Agar ha rebut aquest dissabte un sentit homenatge de la seva afició, la que l'ha vist créixer com a esportista i com a persona. Amb tota la família sobre el terreny de joc, tres generacions, amb el seu fill i el seu pare, Paco Amat, s'han encarregat de fer la secada d'honor en l'homenatge al jugador amb el currículum més exitós de l'entitat del Pla del Bonaire. Després ha tocat fer-se més d'una foto amb els que han estat els seus companys d'equip i també amics, molts amb una samarreta commemorativa de l'efemèride. Una vegada acabat l'homenatge, s'ha disputat un partit entre el Club Agara i un combinat de jugadors que han estat internacionals amb la selecció espanyola. En el bàndol ratllat, exjugadors que van ser companys d'equip de Mat a l'inici de la seva carrera esportiva. Pol Amat ha estat 304 vegades internacional. Ha participat en 5 Jocs Olímpics, aconseguint 2 medalles de plata a l'Atlanta 96 i Pequín 2008. L'agarenc també s'ha proclamat subcampió del món i campió d'Europa i a nivell de clubs suma una Copa d'Europa, 8 lligues i 6 Copes del Rei. A títol individual va ser considerat el millor jugador d'hoquei del món el 2008, a més de rebre el guardó com a millor esportista català i terrassenc, entre d'altres distincions. Més coses. L'Atlètic en Barceloneta ha revalidat el títol de la Copa Catalunya Masculina de Waterpolo després de derrotar en la final al Mataró. El conjunt mariner, precisament, va accedir dissabte a la final en desfer-se del Club Natació Terrassa per 12-9 en la semifinal. El Barceloneta va encarrilar el partit en la primera part, ja que el descans guanyava per un clar 6-2. Els agarencs van trobar moltes dificultats per superar la defensa rival en els primers dos quarts. El joc del conjunt de Daninar va millorar a la represa amb molta més clarividència ofensiva fins al punt que va guanyar l'últim quart amb un parcial de 3-4. Tot i els esforços dels terrassencs, el Barceloneta va saber administrar molt bé el seu avantatge. En categoria femenina, el títol ha anat a parar de nou a les vitrines del Club Natació Sabadell, que ha superat en la final el Mataró per 13-8. Doncs precisament el Club Natació Sabadell i el Club Natació Terrassa en categoria femenina es veuran les cares dissabte. Serà a la Supercopa d'Espanya, Òscar, que serà a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta a 11:45. És el primer títol estatal de la temporada. Evidentment que hi ha molta diferència entre tots dos equips, entre el Sabadell i el Terrassa, però bé, és el primer títol en joc i poder dir que el Terrassa està a la final de la Supercopa és molt important també. Doncs sí, desitja molta sort al Club Natació Terrassa i tot això ho explicarem aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, moltíssimes gràcies. Vinga. I fins demà. Fins demà. Que vagi bé. Vinga, adéu. Adéu. Ho veiem amb començar l'informatiu d'avui. El Terrassa Noves Tendències ha tornat a omplir la ciutat de propostes innovadores. Una oferta cultural que ha deixat un balanç rècord. I és que aquest any el festival ha aconseguit una ocupació del 90% de mitjana en sales. El festival Terrassa Noves Tendències ha proposat 72 representacions en 4 dies que han reflexionat al voltant de l'home i la màquina. Alguns dels més destacats artistes nacionals i internacionals han passat pels escenaris de la ciutat. Uns escenaris que es van haver de canviar divendres a causa de la forta tempesta que va caure. El ventríloc Daniel Anido ha presentat Simon Pedicri, un nou concepte de ventrilòquia. Anido interpreta aquí un cirurgià autodidacta que ha creat un ésser a la seva imatge i semblança. Un dels plats forts del festival ha estat la presència de Carles Santos i Rossi de Palma, que han col·laborat junts per primera vegada i en estrena per al TNT. La nova Gescava ha estat l'escenari on els dos artistes s'han embarcat en un procés artístic basat en la improvisació. Un dels espectacles gratuïts més innovadors ha estat el de Neil Harbisson, el primer cíborg del món reconegut per un govern. Des del néixer, el Neil veu en blanc i negre. Com que no percep els colors, el que fa és escoltar-los amb un aparell que tradueix la freqüència de cada tonalitat amb un so. Així, en el concert de cares, Harbisson composa música amb els colors de la cara del públic. El carrer també pot ser l'escenari, com ho ha demostrat Arsènic Creació, amb la nit just abans dels boscos, on un home es sincera davant del públic com només es pot fer davant d'un desconegut.
El Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia ha aprofitat la finestra que suposa el TNT per presentar una aplicació que han desenvolupat quatre joves emprenedors sortits del centre. Capturant el rostre en tres dimensions, permet, posteriorment, veure'l en realitat augmentada a través de l'aplicació per a mòbil My3D. El Terrassa Noves Tendències ha arribat a l'11a edició consolidat com un festival de referència en les arts escèniques que aposten per la innovació. No deixem el món de l'art perquè aquest diumenge s'ha celebrat una nova edició de la Fira del Dibuix. Prop de 40 expositors d'arreu de Catalunya han mostrat les seves obres. Centenars de persones han passat per la plaça Vella per veure o bé per comprar alguna de les pintures. Un cop més, la plaça Vella ha estat escenari de la Fira del Dibuix, tot un clàssic per aquestes dates, que enguany ha arribat a la seva 35a edició. Una quarantena d'expositors vinguts d'arreu de Catalunya han presentat les seves obres durant tot el diumenge davant un degoteig constant de públic. Segons els organitzadors, en aquesta edició s'ha comprat més que l'any passat, però menys que 5 anys enrere. La participació ha sigut relativament correcte vist la situació en la qual estem de fires en el context del país, per dir-ho d'una manera. La pintura, diguem-ne, és una qüestió que, donada la crisi actual, costa molt de funcionar i podem dir que podem estar relativament contents pel que estem veient amb els artistes, que els hem entrevistat i els hem vist i han dit que per el temps que estem prou bé els hi ha funcionat, diguem-ne, el que és la fira. L'entitat Els Amics de les Arts, responsable de la fira, també ha quedat satisfeta amb la qualitat oferta enguany. Que el nivell és relativament molt correcte aquest any i han aparegut... Aquesta fira sempre té, no sé si altres, això no ho he tingut observat, però sempre hi ha dos o tres artistes novells, que és el que a nosaltres ens agrada com a entitat cultural, que vinguin gent nou, diguem-ne. I hi ha algun artista de Terrassa, així nou, que apunta bastanta qualitat i molt interessant, diguem-ne. Com ja és tradicional en aquest certamen de dibuix i pintura, només s'han admès obres artístiques sense emmarcar, realitzades sobre paper, cartró, tela o fusta. Els treballs són originals i estan elaborats mitjançant la tècnica del gravat o bé utilitzant llapis, cartró, tinta, aquarel·la, oli, acrílic o alguna tècnica similar. Doncs ja som a punt d'acabar i avui ho farem amb el Terrassa Noves Tendències. El festival ha baixat el taló aquest matí. Ho ha fet amb el muntatge Mons, quan tanco els ulls de la companyia Nats Nus. Més de 500 alumnes de 10 escoles de la ciutat han assistit avui a l'obra. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a la xarxa social, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.